Ens has comentat que ara tens, principalment la teva activitat està relacionada amb el món editorial. Ens pots comentar alguna cosa ara que estiguis treballant, que estigueu treballant o preparant, que sigui d'imminent sortida, no sé, el que vulguis comentar-nos. I en aquest sentit, doncs, per la part més andorrana de l'editorial d'Anem Editors, doncs acabem de publicar un llibre, un recull, que és 100 coses que has de saber sobre Andorra, que és un recull de qüestions de cultura, història, llengua, política, i que pretén donar una mica a conèixer el Principat d'Andorra, però també fora d'Andorra, perquè de vegades hi ha molts tòpics i també nosaltres, com a historiadors i com a gent que viu i que som ciutadans d'Andorra, també de vegades hem de defensar a l'exterior, lluitar contra aquests estereotips. I després hem tret un parell de novel·les, en aquest cas un clàssic de l'Antoni Morell, que és La neu adversa, i també un poemari del Josep Enric de Llarès, que es diu Pell, tot és pell, i que són una mica la tríada d'Anem Editors per aquest Sant Jordi. I paral·lelament, amb l'altre editorial, amb Medusa, acabem de publicar també 4 novetats. Una novel·la de l'Albert Villaró, que es diu Les ànimes sordes, unes memòries d'infància del Lewis Hart, que és un personatge molt interessant perquè és el primer creador del concepte del boom llatinoamericà. I després 2 altres en format més compacte, que són Fantasia fèrtil, d'una autora molt jove mexicana, que fa prosa poètica, literatura de viatge, relat breu, tot molt condensat, i un altre d'un veterà narrador a Catalunya, que és l'Antoni Moner Jordà, que ha publicat 6 pamflets de por i una traducció. Aquestes són una mica els 7 llibres que traiem amb les 2 editorials ara per Sant Jordi. Perfecte, doncs la següent pregunta me la deixes a huevo, com es diu. És a dir, que com veus el tema de la difusió històrica als 2 principats, el Principat de Catalunya i Andorra? Tu que tens un peu a cada banda, perquè em sembla que, clar, per temes fiscals no em voldria avançar, però crec que heu de tenir una editorial allà i una altra seu aquí per poder comerciar. Sí, el problema que tenim molt sovint és que les editorials andorranes, és a dir, com que Andorra no està dintre del territori de la Unió Europea, quan hem de comerciar a dintre del territori europeu, és a dir, a Catalunya, a tot el territori de parla catalana, a la resta de la península, al continent europeu, si no tenim una empresa dintre de la Unió Europea, doncs se'ns fa molt complicat. Llavors, o passem per un tercer, per un distribuïdor tercer, o bé, si ens ho fem nosaltres mateixos, doncs estem obligats també a tenir una empresa. Esperem que això, amb l'acord d'associació que s'està negociant entre el Capital i la divulgació històrica, jo penso que depèn molt una mica de cada lloc i també de cada ambient. És a dir, penso que hi ha moltes propostes, la vostra mateixa és una proposta d'un exemple de difusió i de divulgació històrica. També un altre, que és, en aquest cas, es compra una mica cap a casa, quan vam crear el programa Les Portes de Troia a la ràdio, que de fet encara està actiu, amb el company Alberto Reche, i que durant molt de temps vam estar, i encara ja us dic que està actiu, treballant en aquest camp. Per tant, jo en aquest sentit són exemples positius. I també si m'ho trasllado una mica en el territori més pròxim, jo he de dir que en el cas primer de tot de l'Alt Urgell, tenim un grup d'historiadors que està molt actiu, el Carles Gascon, el Pau Xica, el Climent Miró, el Lluís Obiols, tot un seguit de persones que estan fent recerca i divulgació a la mateixa comarca i, a més d'un nivell i d'una qualitat molt elevada, que val molt la pena. I també a Andorra també tenim activitat de difusió històrica i xerrades, conferències. Justament ahir mateix jo participava en un debat organitzat pel Ministeri de Cultura d'aquí a Andorra sobre d'on venim, i parlàvem justament amb el Carles Gascon, l'Albert Villaró i l'Iñaki Rubio, una mica temes d'història que hem pogut anar treballant en els últims anys. Per tant, jo penso que el que és la difusió, la divulgació històrica en l'àmbit que jo estic, hi ha molta gent que està fent molt bones coses. Sempre ens agradaria més suport institucional, que de vegades ens hi poguéssim dedicar més professionalment, més que com a hobby, que de vegades sempre ho sabem que hi hem de dedicar moltes hores. Però bé, en tot cas, toco fusta i penso que el que tenim és molt bo i estem molt contents.